Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts i benvingudes al canal de YouTube de la Fundació Catalunya Voluntària. Jo sóc el Lluc Martí, coordinador de programes a la Fundació, i tinc el plaer de presentar-vos el treball que hem fet, que és la capsa d'eines per un voluntariat actiu. Us presentem uns vídeos que hem fet amb molt de carinyo per a entitats que fan activitats i programes de voluntariat, on estem presentant-vos la nostra experiència, el nostre bagatge, el que hem après al llarg de pràcticament 4 dècades promovent i realitzant activitats i programes de voluntariat. Llavors, aquests vídeos que us presentem ara és el recull, el resum de tota aquesta llarga experiència que ha sigut el resultat de treballar amb centenars de persones joves d'arreu d'Europa i d'arreu del món i de col·laborar amb moltíssimes altres entitats de voluntariat. Llavors, us animem a descobrir el que us volem explicar. Si voleu fer programes que siguin de voluntariat actiu, us animem a veure aquests vídeos.